Massa coses. Necessito massa coses per viure. La terrassa farcida de plantes, la taula del despatx atapeïda de llibres, la cuina plena d'estris que no faig servir. Desocupar l'espai? No sé si en sabré. Buidar la terrassa, els calaixos, la taula, desconnectar l'iPhone, fer un lloc al silenci, evitar l'ombra, oblidar l'ànsia, el goig, la tristesa, desprendre's de records, de papers. Ser branca del cedre sense tremolar de fred, transparència, ingravidesa, instant viscut. Tornar al temps de cada dia, tornar al batec del poema.